Molt bon vespre, ja tornem aquí al programa En Sintonia. Avui parlem amb el president d'Actua Vallès, ell és Jordi Montllor. Molt bon vespre i gràcies per estar aquí amb nosaltres. Bon vespre. La Fundació Actua Vallès treballa per combatre, diguéssim, l'epidèmia del VIH. Què és el que feu exactament? Actua Vallès fa 16 anys que és viva, a darrere de la inquietud de fa anys enrere que va haver-hi una pandèmia molt grossa on moria molta gent, i Actua Vallès ha anat evolucionant des que es va detectar l'UVIH-Sida, i ha anat evolucionant els projectes i amb les necessitats del dia a dia. Al principi era un acompanyament a la mort, per dir-ho d'alguna manera, perquè la gent realment no sabíem d'on venia i la gent jove moria molt ràpidament, i amb els anys hem anat evolucionant amb l'enfermetat, hem anat formant molts tallers de prevenció, de normalització de l'enfermetat entre la societat, atenció a les persones seropositives, tallers a les escoles amb el tema d'educació sexual. També fem projectes de prostitució. Actua Vallès té la inquietud de treballar amb l'UVIH i anem als focus més substancials de contagi, tant per les persones que exerceixen la prostitució com a les persones que paguen pel sexe. També tenim suport psicològic a les persones seropositives, fem la prova precoç, som una de les 10 entitats que van arrencar aquest sistema de detecció precoç, que en 30 minuts pots saber si ets portador o no, amb un recolzament psicològic amb el resultat. I en molt poc temps explicar tota la feina que fem és bastant difícil. Ara, si de cas, parlarem exactament de cadascun d'aquests àmbits en els que treballeu, però abans, si et sembla, contextualitzem una mica. Aquí a la societat, a Catalunya, quina és l'expansió o quina és la presència de la SIDA? La presència del SIDA a Catalunya, des que la Generalitat té un recull d'enquesta de persones seropositives, es calcula que a Catalunya hi ha censades, per dir d'alguna manera, des del començament de la pandèmia o des del començament d'aquesta enquesta, s'han contagiat i estan contagiades unes 20.000 persones, de les quals 10.000 ja no estan entre nosaltres. I any rere any hi ha un número variable de contagis d'unes 600-700 persones arreu de Catalunya, del nostre país. I en general a la societat occidental, per exemple a Europa? Parlar de dades a vegades és molt complex, perquè van evolucionant i nosaltres, al ser una entitat local arreu de la província de Barcelona i treballem molt als Vallesos i a Barcelona, arreu del planeta es parla que hi ha uns 4 o 5 milions de persones que moren cada any. Això et dona una xifra de que poden haver-hi contagiades 4 vegades més de persones. Si ens posem a parlar de l'Àfrica és un escàndol. L'Europa de l'Est està sent un gran focus de contagis per la falta d'informació, que és una mica el que els passa aquí al nostre país quan va començar la pandèmia. Sortíem d'una democràcia molt jove, molt poc preparada, els polítics potser eren més aviat ideologistes que professionals, i està passant una mica arreu tot això. També els mitjans que tenen cada país són molt menors, tenen altres problemes que solucionar, la pobresa, l'atur, i també l'Amèrica del Sud també està evolucionant l'UVIH amb força. És una mica aquí al nostre continent que arreu de les democràcies estan informant molt bé a les persones. Hi ha molta feina a fer, hi ha molta feina que s'està fent, però, entre cometes, som uns privilegiats comparats amb altres continents del nostre planeta. Perquè aquí a Catalunya o a Espanya, quina és la principal via de transmissió? La via de transmissió, al principi, que és també una mica la raó d'estigma que té la SIDA. Vull dir, les persones que tenien riscos de contagi, per estadística, el 90% eren persones homosexuals i persones que estaven malaltes, que eren drogodependents, pel tema de compartir xiringuilles, xiringues, i també per no prendre mesures les persones homosexuals. Era un 90%.
i un 10% eren persones heterosexuals o també en aquelles èpoques transfusions de sang, etc. Ara ha evolucionat, el 90% de persones que es contagien amb l'VIH són persones heterosexuals i el 10% l'ocupen els homosexuals i els drogodependents. Clar, són xifres que han canviat totalment. A la inversa, totalment. No es pot parlar ja de que és un estigma, encara que existeix, no? La SIDA va una mica acompanyada d'aquest estigma de la societat que amb aquests dos tipus de col·lectius els tenen molt matxacats, no? Vull dir, de seguir una persona que inclús es parla amb discriminació de l'enfermetat, no? Comentaris al carrer, este tiene un sidazo, i tots aquests comentaris que són excloents quan realment l'únic que els falta és que els hi passi algú de casa seva, no?, per poder entendre-ho, i no hauríem d'arribar a això. Les estadístiques han canviat força, ja ho diu la xifra que he esmentat abans, i és una cosa que la societat ens hem d'anar rumiant, no? I hem de normalitzar l'enfermetat una mica. En aquests 15 anys dels que tu estàs parlant, que et remuntes enrere, ara explicaves de fet una mica l'evolució que ha anat seguint al respecte del nombre de malalts i els percentatges en quant a col·lectius que pateixen aquesta malaltia, però el coneixement i la consciència de la societat també ha evolucionat al respecte de la SIDA? Bueno, són 25 anys que es va descobrir la SIDA, sí, i la nostra entitat fa 16 anys que hi treballem. Però, no sé, la sensibilització, parlem de la sensibilització de la gent, no?, a la SIDA. Jo crec que de totes les malalties que puguin haver-hi a la nostra societat, la més estigmatitzada és l'VIH. Jo no em canso de veure rebutjos en el sobretaula de qualsevol sopar d'amics, la broma, sempre una mica referent. Ha evolucionat, ha canviat, però potser també és el tema de que la gent es moria molt de SIDA fa 25 anys, de 25 anys a 15 anys va haver-hi una mortalitat molt grossa. Les generacions que no han viscut aquesta època, realment no els hi ha tocat de prop tota aquesta quantitat de gent jove que va morir. I potser les entitats com la meva, més que les administracions, estem per recordar què va passar, per recordar que qualsevol contagi, qualsevol malaltia es pot preveure i alhora normalitzar l'enfermetat, perquè realment considero que és una malaltia que té bastant rebuig, per ignorància, per falta d'informar-se, perquè ja està estigmatitzada i està pensada que és per un parell de grups de risc, i és una mica, és absurd. El 90% dels contagis, dels 600 contagis anuals a Catalunya, 590 són de persones heterosexuals, amb un rànquing d'edat dels 19 als 20 i als 40 anys. Vull dir que persones que practiquen el sexe habitualment, sense tenir parella fixa, i que no prenen mesures. Això hauríem de conscienciar una mica la societat. Què es pot fer per conscienciar-la? Jo crec que des d'entitats com la nostra fem tot tipus de projecte per arribar-hi. També des de les administracions sembla que hagin baixat una mica la guàrdia en aquest sentit, perquè avui en dia amb la crisi econòmica que estem patint, potser els pressupostos hi ha altres prioritats. Jo crec que la feina més grossa és entre nosaltres, entre la gent que nosaltres hi puguem arribar i aquests que hi puguin arribar amb altres, i una mica el boca-orella, que és com les coses arriben de veritat. A vegades, amb els missatges de les administracions en aquest país, que ho trobo un punt que hauríem de controlar també, no prestem atenció. Sembla que al nostre país ho diguin les administracions i no fem cas perquè els polítics, hi hem de creure, hem de pensar que darrere dels polítics també hi ha tècnics, hi ha persones que realment saben del que parlen, tenen les estadístiques, saben els focus dels contagis de les malalties. Jo crec que el que hem de fer és escoltar més, llegir, ser atents sobre les inquietuds d'altres persones i fer una mica el boca-orella, que no només t'hagi de passar tu en primera persona qualsevol malaltia o desgràcia per poder després córrer la veu sobre tot això.